Amb aquest espectacle en moviment, creat pels alumnes de l'Escola Ponent, s'ha donat veu als testimonis del bombardeig que va afectar la capital vallesana fa 85 anys. 17 alumnes de tercer de primària han mostrat com van viure diverses persones aquest tràgic capítol de la història de Granollers. Des de l'Escola Ponent, en el nostre projecte Meraki, estem treballant en arsèniques, llavors estem col·laborant per fer espectacles, actuacions, i en aquest cas col·laborem amb la presentació del llibre. És un espectacle que reviu alguns dels aspectes del dia del bombardeig del 1938. Tot seguit ha començat la presentació de I el cel ens va caure al damunt, on el granollerí i autor del llibre Albert Forns ha conversat sobre la seva obra amb la periodista Txell Feixas. Una conversa on s'ha parlat del passat a través dels testimonis del bombardeig a Granollers i on també s'ha fet referència a l'actualitat, ja que les guerres continuen afectant molta població d'arreu del món. Sí, és la història d'un 31 de maig a Granollers del 1938, però malauradament és la història de molts dies a molts llocs del món ara mateix i per tant crec que està molt bé veure com darrere d'avions que deixen anar bombes, allò que des de l'aire es pot veure en forma de fum que puja, a baix té un impacte molt important. No? Un àmbit que m'ha agradat molt del llibre de l'Albert és com també la dona acaba sent un arma de guerra al seu cos, matar-la, no? La majoria de víctimes aquí van ser dones i infants, i això no és gratuït, té una explicació que ell sap doncs, narrar molt bé. Estic una mica sobrepassat, perquè doncs, vaja, moltes emocions aquests dies, no? Que la sortida del llibre, que és aquest treball al voltant del bombardeig a Granollers a partir dels testimonis, dels relats que ens van aportar els testimonis, i per tant que coincideix amb el 85 aniversari, encara avui vindran testimonis, gent molt gran que va viure el bombardeig i ve per sentir el que explicaré del llibre, i per tant moltes emocions. El llibre s'ha presentat coincidint amb el 85è aniversari dels tràgics fets que van causar com a mínim 226 víctimes i centenars de ferits a la capital vallesana.